us saludem en aquest espai de l'entrevista de Penedès Televisió i avui per parlar del camp, tot i que no ens hem desplaçat pròpiament al en camp, eh? ens hem desplaçat el que antigament podia ser una mica d'hort, m'imagino, al centre de Vilafranca, en aquest claustre de Sant Francesc. I com dèiem, parlarem del món de la ramaderia i de l'agricultura amb una persona que el coneix de molt a prop i des de fa molts anys, com és la Rosa Pruna. Rosa, Benvinguda i gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Vam decidir-nos de citar la Rosa Pruna perquè vam veure una notícia que ens va sobtar de cop i volta. Mm. Després de... Clar, Rosa Pruna és, és la presidenta de, de des de fa tants anys que ja quan dèiem Assaja dèiem Rosa Pruna. I, I, vam veure que, que et jubiles de presidenta de l'Associació la, de Agrària. Sí. Sí, sí, sí. El dia 11 de gener doncs, ja vam decidir... bueno, ja feia dos anys que vaig demanar doncs, aquell Teníem que tenir relleu, però ja saps que totes les coses van sempre molt lentes i he passat dos anys de més del que jo volia. Però bé, eh, doncs ara sí, l'11 de gener doncs ja van, ja va ser el dia que van dir fem un homenatge perquè eh, sigui real, eh? perquè jo de veritat que feia molt de temps que ja deia, home tenim joves que han de ser els joves, el que passa que el que passa és que els joves doncs, tothom diu que té feina i bueno, és... ha canviat tot moltíssim. Eh? Són 23 anys, eh? Ara en parlarem, justament, ara en parlem. Sí. Perquè 20, 23 anys enrere, que una dona presidís una organització agrària a Catalunya, o a on fos, però també especialment a Catalunya, ja era un cridaner molt significatiu perquè la, la pagesia al món rural eh, sempre s'ha associat sobretot als homes, no? Tota la vida. Però et diré una cosa, no és que fos a Catalunya, és que a Europa només hi havia una, era Suècia. Vull dir, no n'hi havia cap més a Europa, ni, ni a l'estat espanyol, ni aquí. Però jo, la veritat, jo no vaig pensar això, perquè llavors encara estava a Brussel·les, en el Comitè Professional Agrari de Brussel·les, al Copa, i la veritat hi vaig estar fins al 2002. I quan el president Pedro Barato, que encara és el president també de Saja, em va dir, tindries que... Assaja a nivell d'estat, eh? A nivell d'estat, de sí, sí, a nivell d'estat. Tu ets el president de, de, fins ara de, de Catalunya. Catalunya. I ell és de tot l'estat, i ell fa molts anys que hi és, ell en fa molts més. Més que tu. Molts <laughs> més, molts més. Passa de 30. Però eh, quan m'ho va dir, em va fer moltíssima il·lusió, i jo acabava de ser el 2002, acabava el meu mandat de presidenta de les agricultores d'Europa, perquè des del de, 1996, que era la presidenta de les agricultores d'Europa, i el 2002 acabava i vaig pensar, mira, va perfecte, em quedo a casa perquè, també haig de dir, eh, també era molt cansat, eh? era, és molt maco perquè ha sigut el millor jo crec professionalment el millor que m'ha passat a la vida, perquè vaig aprendre moltíssim, va ser una experiència molt i molt important, molt, a part que va ser bo per, per, per tots nosaltres, per Europa, però per Espanya especialment i Catalunya, per, per moltes coses, per lleis que no teníem. Però ja arriba un moment que agafar tantes vegades els avions, marxar de casa, tenia fills petits, vull dir que també em va venir molt de gust molt duros, tornar cap aquí. Tornar cap a casa. Perquè tu quan, quan hi vas anar el 86, que és l'any en què Espanya s'incorpora a la Unió Europea, Exacte. no? Exacte. Eh, quan es va entrar a la Unió Europea, el 1986, es va fer uns, uns congressos a nivell d'estat per decidir les persones que anirien al Comitè Professional Agrari, que és el COPA, i han el COPA-COGECA, el COGECA són les cooperatives i el COPA són les organitzacions agràries, i hi ha totes les organitzacions agràries d'Europa. Uh, és un, un consultiu que hi ha entre la Comissió i el Parlament per l'Agricultura. I doncs a Espanya havia de triar les persones que portarien el COPA i el COGECA. I nosaltres en aquests congressos, no hi, no hi va... jo parlo de per mi, doncs no n'hi no vaig ser. I recordo que em van trucar i em van dir pots estar molt contenta, t'han elegit delegada al Comitè Professional Agrari de Brussel·les. Dic, a mi? Dic, jo? No, jo no. És que amb... Bueno, em va sorprendre molt, però però no per bé, per malament, perquè vaig dir, per si a mi ningú m'ha dit res, és a dir, era l'organització agrària, eh? que, que, que ho, van, ho van decidir, van ser l'organització agrària. Encara, a hores d'ara, jo crec que encara no sé per què em van elegir a mi. Eh? I... Potser ningú volia anar i et van dir, mira, ves hi tu. No, jo crec que ho feien més també perquè es passa un any fins amb la política eh? i amb el professional igual, eh, quan entres a la Unió Europea, a un estat, hi ha un any que tu eh, has de parlar idiomes o perquè l'estat, per exemple, les organitzacions agràries paguen les traduccions que hi ha. Mm. Totes, les, totes les organitzacions agràries han de pagar, pensa que hi ha traducció per totes les llengües. I el primer any no tens, no tens la traducció doncs, tant, assegurada. Has de, has de saber idiomes, vaja. Sí, però jo només tenia el francès. Però com que llavors només es parlava francès a la Unió Europea, fins al 92 l'obligació era el francès. Llavors al 92 hi va haver aquella pugna tan forta amb l'anglès que els alemanys i els francesos s'hi van tirar superant, Bueno, que no ho volien, però ara ja és més anglès que no pas francès, però sí, fins al 92, tots, tota la documentació, tot, tot era en francès. Jo això sí que ho portava, que el sabia bé, i la veritat em va anar molt bé. Clar, quan tu vas anar allà, el 86, no anaves com a presidenta de Saja de Catalunya, perquè no va ser fins al 2000. Eh? De res. Eh, I anaves en delegació de, Saja. Sí. I eh, quina era la teva funció? O sigui, què, què hi fa a Saja i la resta d'organitzacions agràries, què hi fan a Europa? És, és molt important, molt més important del que la gent es pensa, molt. I sempre ho dic i ho repetiré, una experiència molt i molt bona. Totes les normatives i lleis que treu la comissió que han de passar en el Parlament perquè s'aprovin, primer, si són d'agricultura o ramaderia, tenen que passar pel consultiu del COPA perquè allà doncs, tot, es fan les al·legacions pertinents. Allà hi ha la representació dels professionals agraris. Ah, exacte, president. exacte. I hi ha un presídium que un cop al mes, el presídium un cop al mes es reuneix i el presídium hi ha d'haver totes tot les organitzacions, els presidents de totes les organitzacions allà. I en el presídium s'ha doncs, de validar les, les al·legacions que es fan d'aquella normativa o d'aquella llei. Del Parlament passen al Consell d'Europa, que és llantiant el Consell de Ministres, i allà ja s'aprova. Que no s'aprova, torna a la comissió. I això és el que em va fer que m'hi quedés, perquè jo quan m'ho van dir vaig dir que no, i que el meu marit em deia, és importantíssim, perquè el meu marit sí que estava a l'organització. I jo em deia, és es que és molt important el que t'han fet. Dic, si tan important és, què més és tu, perquè jo no. Perquè jo només tenia el cap que tenia quatre fills petits, que teníem els vedells per cuidar, que teníem molta feina, no hi vaig donar importància i em van donar, amb això es van, es van ser molt correctes, em van dir, mira, fem una cosa, tu hi vas la primera vegada perquè hem donat el teu nom, que el 27 de juny, això era el febrer, és ara, ara doncs, 86 farà anys, el juny és la primera trobada que tu tens que tenir en el Copa, i hi havia d'haver Grècia, Portugal i Espanya, que érem els tres que arribàvem nous allà, que érem 12, quan vaig entrar, doncs, de nou vam passar a ser 12, després 15, vam anar creixent, no? Doncs, eh, el 27 de juny hi havia d'anar per primera vegada, diu, tu vas allà, si veus que això no t'agrada, no et preocupis, buscarem una altra persona i que sigui una altra persona. Però hi vaig anar el 27 de juny i recordaré sempre, el vol era de Sabena i anàvem 13 persones, aquí de Barcelona, i anava el del textil, jo per l'agricultura, era tot gent doncs, que anava com més o menys anava jo. Va? 13, dic que vaig acabar el 2002, que hi havia cinc vols, el de matí cinc vols al migdia, i, i anàvem a tope, i ha canviat tot molt, moltíssim. Molt. Doncs quan vaig arribar em va agradar tant perquè vaig veure que estàvem tan endarrerits. Hi havia moltes coses per fer, molta feina uh, per fer. Molta feina, però molta, moltíssima. Eh, una cosa que no, no m'ho imaginava, I, i clar, a l'arribar allà vaig dir ui, m'hi quedo, ja està, i va ser de veritat molt important. Em va agradar moltíssim, i el que vaig veure que teníem més per fer, el que estàvem més endarrerits de tot, era amb el, el tema de, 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 dels drets de les persones pageses, agricultors o ramaders, o també del comerç, o els autònoms eren els grans oblidats eh, nosaltres aquí al nostre país, que encara deu nhi do però bé, vaig veure la gran diferència de França o d'altres països. Bèlgica no era dels països que estava millor. I clar, com vaig veure que eh, aquí, per exemple, eh, votar càmeres agràries, que abans eren càmeres agràries, les dones no podien fer si no eren propietàries, o no podíem cotitzar la seguretat social si no eren propietàries. La dona no tenia cap reconeixement. Si volia fer un crèdit, havia d'anar amb el marit. Ella no podia fer un crèdit. Parlo del 86, són 38 anys enrere. Doncs tot això, tot això, una sola llei, que és la 86-613, que em va tocar a mi portar-la al Parlament, d'Europa, eh, de Brussel·les, sí, sí. i que ho vam guanyar, només vaig tenir el vot en contra del Pirs, que és un eurodiputat anglès, que era molt cascarràvies, que dic jo, i es va guanyar, i el 91 ja va ser, doncs, vinculant, que fins que no és vinculant, no és obligatori. No no? I llavors el 91 va ser vinculant, a Espanya, el 95, em va tocar anar a fer xerrades per totes les comunitats autònomes doncs perquè s'apliqués, s'ha aplicat a Catalunya, a tot arreu, i ara avui dia això és que ja ni es pensa. Tenim igualtat de condicions home-dona, exactament igual. Jo sempre dic, quan parlem de la pagesia, una altra cosa són les rentes. Però una dona pot fer societat sola, amb el marit, amb qui vulgui. Es poden fer societats, crear empreses, que abans això era impensable. I quan dic això, tant és pel sector del comerç, era per tots els autònoms. Vull dir que són lleis que la gent es pensa que cauen del cel. No, s'hi ha de treballar, i allà es va treballar molt bé, doncs perquè els països més adelantats era eh, Holanda, que ara no és Holanda, però bé, doncs els Països Baixos eren els que tenien més avançat tot aquest tema de societats, parlo sempre d'autònoms, de l'agricultura, però que també hi entrava el comerç i que també hi entraven altres, és a dir, altres professionals. Doncs aquesta n'és una, però és que tantíssimes coses que es necessita doncs, aquesta força. I llavors, una de les coses bones que té aquest comitè professional són els tractats que es van fent sempre per amb, amb els Estats Units, Europa, cada dos anys hi ha, hi ha converses, doncs els del COPA van doncs, cap als Estats Units, allà te'ls conviden, i els, els dels Estats Units venen a Europa, doncs, allà també es anava voltant per diferents països de la Unió Europea, o jo d'aquesta manera vaig conèixer doncs, també tots els, tots els ciutats i estats d'Estats de, de estats Units. Clar, Rosa, algú que ens escolti ara o ens estigui veient eh, del món de la pagesia, i com és que no parlen dels ajuts? Perquè quan parlem d'Europa, normalment sembla que només pensem en els ajuts de la, la PAC, no? els ajuts sí, a la sí. política agrària comunitària, perquè eh, tot això que ens has explicat és molt important, per descomptat, i no té res a veure amb els ajuts, mm. té a veure amb l'organització amb social, podríem dir, no? Sí, però sí que també té a veure amb els ajuts, perquè quan vam entrar a Espanya, és que hi han coses que... És, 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 bueno, jo penso que és una història que és molt maca, perquè ha sigut real, però que ara s'està perdent bastant i malament, per dir d'una manera. El 86, quan vam entrar, molts països no ens volien. Un d'ells és França, com ara està fent les reivindicacions. Jo ara, quan els assento, dic, si fa 38 anys que no ens volen. 30... I mira que és un país maquíssim i que ja he tret moltes coses d'ells, de, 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 de manera de treballar, però sempre ens han tingut aquesta pugna per què? Perquè nosaltres tenim molta quantitat, i això és cert, amb moltes coses que ells doncs, ho tenen d'una altra manera. Els preus aquí són més barats, malauradament pel pagès, allà sortosament els tenen millors, clar, se'ls hi porta exportació, que és aquesta competència. Doncs bé, com et deia, el 86 ja no ho volien que entréssim nosaltres, ja ens van mirar amb ungles, eh? Per què? Perquè doncs eh, els hi portaríem... Bé, bueno, que no els hi agradava gens ni una mica, però és que Espanya tenia el tractat Ullastres i ara això és bo de recordar-ho, perquè ara passa amb el Marroc. El tractat Ullastres que es va fer el 1970, doncs hi ja era un tracte preferencial pels productes nostres a la Unió Europea, perquè era ja anar adaptant en el reste d'Europa que entrarien que uns grans contrincants. Sí. Mal. Els holandesos van ser sempre molt més espavilats. No criden ni ens, ni ens tiraven camions, però venien a produir aquí i a emportar-se cap allà. Eh? Vull dir, cadascú amb la seva filosofia. Vull dir-te que el 92, nosaltres vam entrar el 86, era quan hi havia ajudes, però ajudes de veritat. Ajudes de veritat. I França és el que ha rebut, perquè són els sis estats membres, els que van fer la Comunitat Europea. Doncs aquests sis que van fer la Comunitat Europea són els que s'han beneficiat de veritat de les ajudes de la PAC. Aquests sí, aquests han rebut molts diners, però quan vam arribar nosaltres, el 92, ja vam tancar l'aixeta, ja no hi havia, tants ja no hi havia tant. I, I conforme hem anat entrant més països, han posat moltes més traves. I ara, en aquests moments, jo dic que Europa està perdent la noció de per què es va fer la política agrària comú. Que això ho hem de recordar i que la gent ho sàpiga. El 1957 va ser quan es va fer aquest tractat, aquesta comunitat europea, amb aquests sis estats membres, amb aquests sis estats que ho van conformar, que aquests són els pares fundadors. Però França sempre ha sigut díscolo, eh? perquè el primer any de funcionar la, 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 la aquesta comunitat europea hi va haver sis mesos la cadira buida de França. Vull dir que sempre han sigut una mica discolors perquè sempre han volgut manar. Evidentment que han manat sempre a França i a Alemanya. Per què? Són, són els, els pares fundadors. Més, I són els països bueno, més grans, Itàlia, no? no? Però Itàlia amb, també, Roma. Amb producció agrícola, de Roma. Eh? En producció agrícola. Sí, però més que res era perquè eren els fundadors. I només perquè veieu la importància del Copa, el 1961 es va crear el Comitè Professional Agrari, el COPA, i el 1962 va sortir la Política Agrària Comú. Va ser primer el COPA i a petició, a petició, només ho dic per la importància que té, el 1962 va néixer la Política Agrària Comú amb un objectiu molt clar, que per això dic que ara s'està perdent, i és que tot amb la Segona Guerra Mundial es va passar molta gana i va quedar tot destrossat. Les explotacions van quedar, doncs, que molts caps de l'explotació estaven a les guerres, és a dir, va quedar sense menjar, per dir d'una manera, no? Es va haver de rebre ajudes de molts llocs perquè no hi havia menjar. Van dir que això mai més tenia que tornar a passar, que es havia de, de fer un, una política que quedés sempre que l'alimentació, per sobre de tot, no pogués faltar, però també una renta digna pel qui la produïa. És a dir, que l'agricultura se l'havia de potenciar ajudant perquè no faltés mai cap, cap classe d'alimentació, però unes rentes dignes a les que el treballaven. Per això a l'estat espanyol no, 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 les hi dig... no hi era en aquell moment i no ho devia sentir quan es parlava, no? <laughs> ni a l'espanyol ni cap, perquè ara la, mateixa, ara la mateixa PAC és deslluïda i la veritat està fent mal en aquests moments la PAC està fent mal en el sector agrícola i ramader, no nostre. De tota Europa. De tota Europa. Uh, uns cridaran més, uns cridaran menys. Ens toca a tots. Ara nosaltres també sortirem. Ara sortiran totes les organitzacions catalanes i espanyoles. Perquè va començar Alemanya, que són, són els que van fer aquesta Unió Europea. A Alemanya va començar primer perquè els hi traien els ajuts del gasoil. Com que aquí no els han tret, la gent no cridava per dir alguna cosa, eh? Potser també ens trauran, però ara ja no ho sé. França fa el que fa Alemanya. A ells també els hi treien. Doncs vinga, eh, ens, ens, ens sortim al carrer. Però ells ja surten al carrer per altres coses. Ja han sortit al carrer, que diu que tenen una competència dolenta d'Espanya i d'Itàlia. Clar, aquí produïm molt més que no pas ells, primera i segona, que aquí, malauradament, perquè això també ho hem de dir, per exemple, estem al Penedès, a quin preu es paga el raïm? Això ha sigut la batalla d'anys i panys, i no hi ha manera, costa molt, de 30 cèntims, ara si es paga a 60 o 70, buf, però és que a França el quilo de raïm de 2 a 3 euros, no té res a veure. Clar, llavors ets el seu vi, si una ampolla val 60 euros, aquí, doncs les ampolles de 20 euros ja són uns bons vins. Què ha passat? Doncs pues que, esclar, aquest dia què vessaven? Cubes de vi? Anava a Alemanya aquell vi? És igual. El seu és el seu. Són xuvinistes hasta per manifestar-se. És així. També és cert, però que, que estan... Dóna la sensació, eh? Ara ja parlo d'organitzacions agràries, sí. justament. Que a França estan molt ben organitzats. És a dir, que quan es planten, es planten, i aquí, en canvi, no hi ha no manera, hi ha manera que, que tothom es posi d'acord. Perquè aquí només hi ha un que vol manar, i punto. I s'ha acabat. I mano jo, i s'ha acabat. Um, falta molta democràcia aquí, eh? Molta democràcia. I si hagués de parlar, parlaria, però no parlaré. Perquè jo, saps, soc d'una manera... És que si, si, algú sapigués el que ens han fet a nosaltres com a organització agrària, quedaria la gent, diria, però això us han fet. Però jo sóc d'una manera que, i la nostra organització n'estic més que orgullosa i contenta, ojalà haguéssim pogut tenir els diners que donen els altres, que nosaltres no rebem ni una ajuda, però és la, la manera de fer les coses. Nosaltres reivindiquem, hem reivindicat i seguirem defensant el sector, però sempre amb unes armes que puguin arribar a terme. El, el diàleg és bo i si no hi ha diàleg, doncs es fa d'una altra manera, no? hem promocionat molt les produccions, moltíssim. Això ens dona un valor també molt important, promocionar el nostre, el que fa en França, que aquí no s'ha fet mai. Nosaltres ho hem fet i ho seguirem fent, i ho seguiran fent, i innovar. El quilòmetre zero ho vaig portar perquè ho havia vist d'altres països, no em vaig inventar res jo. Però això d'anar a buscar el valor afegit que es perd, perquè es pot treballar, es pot cridar, es pot tallar carreteres, però si perds el valor afegit, que el perdem amb tot, d'aquesta manera, pel quilòmetre zero, es recupera. El van patentar el 2011, el 2013 van treure la primera botiga virtual de tot l'estat del pagès, directament del pagès al consumidor, de l'agricultor, del ramader al consumidor. I ara ja tenim una botiga física a Barcelona. Això són petites coses, però són coses importants. No mirar mai enrere, sempre endavant i sempre treballar a... pel sector. Treballar pel sector, no sortir a... per sortir, no, treballar pel sector. I això és la manca que hi ha aquí, perquè quan es fa, només et diré, ara es farà segurament eh, el 5 o el 6, la setmana que ve, s'ha convocat per fer manifestació doncs, a tot Catalunya, i, no ho sé, el rest de l'Estat ja van començar divendres, em sembla. Um, un, surt una organització i diu, no, no, nosaltres farem el 13 i el 21, sembla que... Escolta, anem, eh, anem tots. i tots, I, hem de ser, hem d'anar eh, junts, i el que hauria de ser que tots hauríem de tenir el mateix com tenen arrel de l'Estat. Totes reben la mateixa quantitat d'ajut per poder engrandir l'organització i tenir més oficines per poder atendre la gent, a nosaltres se'ns ha negat, és que se'ns ha negat. I és que dius, ostres, això sap molt de greu. Però bé, no m'agrada mai parlar de coses, no m'agrada. Jo crec que sempre és treballar, mirar de, de potenciar el sector, d'ajudar els joves, i d'això és el que jo et dic una cosa, eh? de lo que més contenta estic, perquè que els joves vegis que tenen il·lusió per fer coses, de... perquè amb el quilòmetre zero, transformen i comercialitzen. No és fàcil. I moltes coses pagats per les seves butxaques que no reben ajudes. Però aquell, aquella força, aquella força de dir, no, no, jo venc directament. Pots vendre allà on vulguis, però a més a més, tu vens directament. A casa tinc carn. La carn la tenim des de fa el 99, que jo estava a Brussel·les, vaig dir, s'ha acabat, no vull res d'haver d'anar a tercers. El meu marit em va creure, perquè podia dir, escolta, tu estàs sombada, no? Ho vam fer-ho i ens ha sortit molt bé. I nosaltres tenim els vedells i servim, no sé si són 27 o 28 carnisseries i alguns restaurants, però és setmanalment. I sempre, i sempre. I, i com dic jo, doncs, és el que he anat inculcant a aquesta joventut que en vez de plorar, treballar i mirar de sortir-se'n. Per què? Perquè és la manera. Ara, ara hi ha una raó per sortir als carrers. Doncs sí, però no perquè el veí em porta i jo no porto, no. S'ha de sortir, és contra la PAC, contra Europa. Per què? Perquè Europa ha perdut el nord amb la PAC. L'ha perdut, ja no és per mantenir una dignitat al sector amb rentes. No, perquè les ha perdut i està perdent cada dia. I les ajudes les han anat retallant, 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 i has de fer tantes coses per rebre una misèria, has de fer tantes coses, has de complir tants requisits que avui es queixa tothom que és impossible. Nosaltres critiquem a l'administració catalana, els altres, la de l'Estat, no, és la Unió Europea, perquè està exigint un, una, una feina que no és del, treba, del, del treball de la terra, de la ramaderia, no, és d'alta tecnologia, uns quaderns tecnològics tan importants que ho has de... Però si sí, hi ha molts llocs que no arriba internet, a casa estem a 4 quilòmetres de, de, de Granollers i tenim... Bueno, ja a vegades que don moltes voltes abans no et diu ok. Vull dir que siguem realistes. S'ha de desdibuixar el que era la política agrària comú. I per això aquesta manifestació ja no té que ser per a... No, té que... la sequera, ja en parlarem, però ara jo crec que és aquí la gran culpable de tot i que són els dos estats membres que van ser fundadors de la comunitat europea, no ho diuen gaire, però és aquí on hi ha el mal. Tot el mal ens ve de la política agrària comú, de restaurar la natura, però, escolteu-me, què hem de restaurar? Perdoneu, el llaurar, el produir, els animalons mengen tot. Si hi ha sequera sí que no menjaran, però nosaltres sembrem i, i ells mengen que tenen gana i busquen aigua perquè tenen set. Per això no en tenim la culpa nosaltres. És a dir, estan dient coses molt incongruents i que no està bé. Semblen ben. coses des d'un despatx, més que, massa, més massa. de la terra, no? Jo crec que s'està marxant de lo que, per què va néixer la política agrària comú. Mm -hmm. Doncs aquest és un tema que, Déu-n'hi-do, eh, que, que haurem d'anar veient en les properes setmanes, mesos i no sé si, si anys, segurament. Eh, hi ha la qüestió de la, de la representació de la dona i de la millora de la situació de la dona, que ja ens n'has parlat eh, al principi de l'entrevista, i hi ha també aquest relleu generacional que ara ens comentaves, no? Eh, potser són dos temes eh, que continuen sent preocupants i han de ser objectius en el, en el món de la ramaderia i de, de l'agricultura? Sí, és vital. Si no hi ha relleu generacional, res farem. Eh, és a dir, eh, jo veig la preocupació de molts pares, de molts, n'hi ha molts que es queden, eh? Sempre veiem el dolent i el bo no ho veiem. Per sort, tenim molts joves que segueixen. El que passa és que cada vegada els estem cansant més, els estem, jo penso, posant amb una d'una tessitura que no hauria de ser, que obliga a fer moltes coses a canvi de res. Jo, aquest és el mal. Els preus, els preus... Tenim una llei de la cadena alimentària que vam batallar i batallar perquè es posés... Se la miren... El ministre se la mira de lluny i aquí diu que també fan moltes inspeccions. Aquesta llei de la cadena alimentària ha de funcionar millor, s'ha de vigilar mmm, bé, però el problema ja està en que els preus que s'han pagat fins ara eren molt baixos, Ara hi ha millors preus perquè no hi ha producte, Diguem la veritat no, no és que higi bon exacte. No és que hi hagi bon preu perquè s'han dignat a pagar millor preu. Aquest és un dels problemes greus perquè si el jove es guanya la vida està més bé a la seva explotació que no pas anar a buscar una altra feina el que passa que li hem de donar aquesta seguretat de que, de que doncs és un valor el que té i, i poder fer aquesta alimentació tal com mana la Unió Europea. I jo només dic una cosa i un avís per a tothom, especialment pels que manen, els polítics. Escolteu, ens refiem de tot el que ve de fora i això és un problema molt greu. La sobirania alimentària no la tenim de poquíssimes coses, sí, del vi. De vi no se Sí, Sí, però de moltes coses no la tenim. I si diem dels cereals, no tenim res. Zero. Zero, zero, zero. I pensa que els cereals tant és per les persones com pels, animals. pels animals. I aquí s'ho han descuidat tot. Rosa, ens ha passat el temps volant. Oi. Uh, em penso que encara et queda corda per seguir sent presidenta de Saja, però veig que ja has decidit, heu no, no. decidit deixar-ho aquí. Eh? De... Sí. Gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres que hem de deixar aquí avui l'espai de l'entrevista i tornem la propera setmana amb un altre Convidat o Convidada. Fins la propera.